Benvinguts a tots en aquesta primera jornada de memòries subalternes commemorant les lluites de la LGBTI a Europa. La Fundació Solidaritat i Eurom ha organitzat aquesta conferència internacional. És una activitat amb el suport del Departament d'Igualtat i Feminisme de la Generalitat de Catalunya i amb el cofinançament del programa d'igualtat i de drets de la Unió Europea. Avui tindrem aquesta conferència inaugural, Monuments a gais i lesbianes a Europa, formes de memòria a l'espai públic, a càrrec de Stephanie Endlich, professora honorària d'art públic a la Universitat de les Arts de Berlín. Després tindrem la primera taula, Xantai, et quedes, aquí recordem i aquí deixem anar, històries i memòries queer a Itàlia, Espanya i Polònia. I després tindrem el passi de la pel·lícula Gran Llibertat de 2021 i podrem parlar amb el seu guionista, Thomas Ryder. A la segona taula, Barcelona surt de l'armari, veurem una experiència local de les lluites LGBTI a càrrec de tres activistes. Per què són importants actes com aquests? Doncs, en primer lloc, perquè és el primer dia d'aquest cicle de memòries subalternes que any rere any donarà veu a les memòries relacionades amb determinats grups socials que se'ls ha silenciat o se'ls ha marginalitzat. En aquesta ocasió tractarem les memòries, els records de la lluita de la comunitat, del col·lectiu LGTBI, que històricament ha estat molt reprimit arran de les conductes repressives i dels actes contra aquesta comunitat, que encara avui dia segueixen a molts països. Sobretot volem commemorar la lluita i els assoliments de la comunitat LGTBI a l'hora de defendre els seus drets per tal d'assolir la igualtat a la societat europea. A través de l'experiència històrica, les activitats de LGBTI ens donen una perspectiva transnacional, amb unes activitats que busquen aportar-nos el coneixement que ens ajudin a reflexionar sobre la discriminació i que ens ajudin a deconstruir vers a una societat més justa i més inclusiva. Passo al català. Reivindiquem la diversitat sexual, la possibilitat de viure en llibertat, sigui quina sigui la teva orientació sexual i identitat de gènere. I així ho traslladem a les nostres normatives i també en el nostre pla d'igualtat, en el qual treballem en el setè eix d'aquest tercer pla d'igualtat anomenat diversitat i interseccionalitat amb el gènere. Per tant, estem molt contents i contentes de la Universitat de Barcelona per participar en aquesta lluita tan necessària. Per acabar, many thanks to... Moltes gràcies a tothom que ha fet aquest acte possible, sobretot a Eurom i a la Fundació Solidaritat. Esperem que gaudiu d'aquesta jornada. D'aquesta jornada tan necessària i està plena, doncs, evidentment, com hem comentat, de diferents ponents i diferents activitats que segurament, no, en gaudirem. Moltes gràcies. I ara, presentem la senyora Nadej Defrere, que és la cap de l'equip per a la no discriminació de la Direcció General de Justícia de la Comissió Europea, que ens farà la connexió a partir del Zoom. Moltes gràcies. Avui recordem les lluites
de la comunitat LGTBI i d'aquesta manera mirem un passat on l'homosexualitat i les identitats trans es veien com una malaltia. A la Unió Europea ens esforcem per protegir totes aquestes comunitats i col·lectius. Ara fa 2 anys vam fer la primera estratègia a nivell europeu amb activitats per incorporar la comunitat a tots els apps, per fer que tothom, no, cap persona no se senti discriminada en cap moment de la seva vida i perquè puguin ser com se senten i estimar qui vulguin estimar. Des de la Unió Europea voldria doncs defensar a tots aquells que estan en moments menys afortunats. Estem en un moment on la violència i la vulneració dels drets humans es veuen arreu d'Europa amb una escala més gran que mai no s'havia vist des de la Segona Guerra Mundial. Amb la manifestació de la ira i de la ràbia ens recorda com hem de defensar els valors comuns europeus, la dignitat, la igualtat, l'estat de dret i els drets humans. És el nostre privilegi viure en una societat on la pluralitat, la no discriminació, la justícia, la solidaritat i la igualtat es mantinguin. Mai no ho hem d'oblidar. És extremadament important seguir treballant conjuntament per aquests valors de la manera més determinada. La igualtat i els drets humans no venen perquè sí, els hem de defensar constantment. I en aquesta situació tan problemàtica, la Comissió segueix amb el seu esforç per protegir els drets fonamentals i evitar la discriminació. Amb una defensa del col·lectiu LGTBI i un exemple i també en la pròpia conclusió del que podem aprendre de la història. El meu primer exemple és l'èxit de l'exposició sobre gais i lesbianes a la Segona Guerra Mundial i avui dia ens veiem com aquests grups minoritaris sovint se'ls planteja l'un contra l'altre. I la meva primera conclusió és que la solidaritat i la internacionalitat s'han de mantenir. També, des de la Comissió Europea i des del meu equip, vam poder participar en una visita històrica a Brussel·les en un moment on el 1985 es criminalitzava l'homosexualitat, amb activistes que van venir d'arreu d'Europa i hem vist com 20 anys després ara la gent es podia casar i aprenent doncs de la història veiem que en els drets fonamentals és un dels drets que no hem de donar per fets i que sempre hem de lluitar. I finalment m'agradaria compartir amb vosaltres que en una darrera reunió la setmana passada amb estats membres a Noruega es va informar a la Comissió que gran part d'aquest pla d'acció per LGTBI es basarà en les històries de diferents països i amb la fi de la criminalització a Noruega, que es va celebrar el seu aniversari ara fa poc, es va adreçar a aquests col·lectius. Són polítiques que no es fan en el buit, sinó que són polítiques que s'han de tenir sempre en compte en tot l'entorn. I els instituts de recerca i el món acadèmic han de treballar en aquesta línia i conjuntament amb el col·lectiu. Us desitjo que tingueu un acte molt interessant i uns debats molt interessants. Moltes gràcies per la vostra atenció. Thank you very much. Moltes gràcies. Xavier Florença, que és el director general de Polítiques Públiques LGTBI+, del Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya. Gràcies, Javier. Bé, molt bon dia a totes i a tots. En primer lloc, en nom del Departament d'Igualtat i Feminismes, dic que estem molt contents de poder participar en l'obertura d'aquesta primera jornada internacional, Memòries Subalternes LGTBI, les lluites a Europa, però que sobretot volem agrair també doncs, la invitació d'haver pogut formar part d'aquest projecte des de la seva fase més inicial, quan l'Oriol López doncs, ens va contactar també
per implicar, no?, i poder explicar-nos el projecte i també d'alguna manera involucrar, no?, activistes i persones del moviment LGTBI de casa nostra en aquesta jornada. I per tant, doncs, permeteu-me fer aquest agraïment també a l'Oriol López, a la Lluïsa Jiménez, cap de l'àrea LGTBI, també doncs, a totes les entitats de la Comissió de Coordinació del Consell Nacional, algunes de les quals també participaran en alguna taula rodona d'aquesta jornada, la tasca doncs, que hem pogut fer al llarg dels darrers mesos. Vull també doncs, felicitar la Universitat de Barcelona per una iniciativa com aquesta que serveix per fer visible, no?, la lluita del moviment LGTBI doncs, a través d'investigadors, d'activistes d'arreu d'Europa que avui seran presents en aquesta jornada. I també que ho feu en unes dates que són molt simbòliques, la setmana abans del 28 de juny, i per tant doncs, que enriquiu també doncs, tota aquesta agenda, no?, de Barcelona i del país a l'entorn del 28 de juny i de totes les activitats i dels actes que des de diferents àmbits es fan aquests dies. Certament, el que és l'orientació sexual, la identitat o l'expressió de gènere de les persones, pel fet de no entrar, no?, en els paràmetres del que tradicionalment s'ha considerat o s'ha anomenat la norma, ha fet doncs, que històricament, i encara això passa a molts indrets, les persones LGTBI doncs, hagin viscut processos d'exclusió social o de repressió directament del propi col·lectiu. Cal recordar que l'Organització Mundial de la Salut va mantenir l'homosexualitat com a la seva llista de malalties fins l'any 1990, per tant, tampoc estem parlant de fa tants anys, i en el cas de les persones trans, la disfòria de gènere, diguéssim, s'ha mantingut fins l'any 2018, i encara avui a l'Estat continuem tenint legislacions que tenen encara aquest caràcter patologitzador pel que fa a les persones trans. Per tant, no estem parlant de coses que estiguin molt superades des de fa molts anys, sinó que estem parlant a vegades de fites aconseguides de manera molt recent i fa molt poc temps. Si mirem més enrere, sí que a Catalunya doncs, ens ve al cap el silenciament i la persecució que les persones LGTBI doncs, van patir durant la dictadura franquista. Recordem, no?, aquella llei de perillositat i rehabilitació social, coneguda popularment com a Ley de Vagos y Maleantes, no?, que va servir per reprimir a les persones LGTBI, per empresonar-les, per aplicar-los doncs, teràpies, i que englobava no només el col·lectiu, sinó totes aquelles conductes que el règim considerava antisocials. Una llei que, evidentment, amb l'arribada de la democràcia doncs, va deixar de tenir efectes, però que fins l'any 1945 no es va derogar absolutament del tot. Recordem també la manifestació de Barcelona, la primera manifestació del moviment LGTBI l'any 1977, la primera que es va fer també al sud d'Europa i que va ser doncs, clarament reprimida, no?, per la policia, o que algunes entitats doncs, no van començar a ser legalitzades fins a principis dels anys 80. Per tant, tot això, tots aquests elements doncs, posen, no?, en valor la necessitat de reivindicar, no?, aquesta memòria LGTBI, bàsicament per dos motius. En primer lloc, perquè tots com a societat prenguem consciència de la dificultat, no?, d'assolir, de conquerir drets. Els drets mai han vingut sols, mai han caigut del cel, ni mai ens els han regalat. No? Al final han estat fruit de molt treball, de molt d'esforç, de tot un moviment. I el fet doncs, que avui existeixi, per exemple, al govern de Catalunya, un departament com el d'Igualtat i Feminismes, 40 anys després, no?, de la represa de la Generalitat, també és un símbol, no?, i també és un efecte de moltes d'aquestes lluites i d'aquestes reivindicacions de diversos moviments. I en segon lloc, també ens ha de fer prendre consciència de la defensa d'aquests drets, no?, davant d'alguns que voldrien fer passes enrere, no?, perquè al final la memòria històrica, la memòria en aquest cas LGTBI, ens ajuda doncs, a prevenir i a que no es repeteixin també doncs, alguns episodis més foscos de la nostra història recent. Ho estem veient en el marc de la mateixa Unió Europea, com hi ha estats, Hongria, Polònia, que estan vulnerant drets bàsics de les persones LGTBI, sense que això impliqui cap conseqüència política més enllà de sancions, però aquests països doncs, continuen, no?, en aquest marc comú que ens hem dotat, com és la Unió Europea, i estan prenent mesures, i ho veiem cada dia, que van en contra del col·lectiu. Per tant, ens queda molta feina per fer, hem de posar en valor el que és la memòria històrica, la memòria democràtica del moviment LGTBI. Encara falten segurament doncs, molts espais memorialístics
molts espais de memòria en el nostre espai públic, crec que això en parlarem, no?, seguidament a la següent taula rodona, molts espais també en el nomenclàtor dels nostres pobles, de les nostres ciutats, encara hi ha poques referències a persones o a referents del moviment LGTBI. Per tant, crec que és un àmbit molt interessant per poder treballar, per poder pensar, reflexionar, i que també doncs, a partir d'aquí puguin sortir propostes i mesures que es puguin tirar endavant. En tot cas, doncs, agrair-vos molt, com deia abans, la iniciativa. Espero que tots pugueu gaudir d'aquesta jornada i que aquest sigui doncs, el primer espai de molts d'altres que vinguin en un futur, no?, per recuperar aquesta memòria, per reivindicar la lluita pels drets LGTBI, doncs, que al cap i a la fi és la lluita per la justícia, és la lluita per la llibertat i és la lluita pels drets humans. Gràcies. Moltíssimes gràcies, director general. Bé, donem per tancada la cloenda de benvinguda i ja començaríem a iniciar la conferència, que seria, doncs, com hem comentat, Monuments als gais i lesbianes a Europa, formes de memòria a l'espai públic, i que serà presentat per el doctor Jordi Guixer, director de l'EUROM, que presentarà la conferència Monuments, com hem dit, no?, els gais i lesbianes d'Europa, i a càrrec de la doctora Stephanie Enlich, que és professora honorària d'art públic de la Universitat d'Arts de Berlín. Moltes gràcies i comencem la conferència. Gràcies a tothom.